Socialista de l'Ajuntament de Morella presenta la seva aprovació per al ple municipal la següent proposta d'acord. El plenari, en primer lloc, s'oposa al tancament de Ràdio Televisió Valenciana i insta a la Generalitat a que reconsidere de forma clara la seva decisió i faça compliment de les sentències judicials l'actual legislació i els mandats otorgats pels valencians mitjançant l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Segon, el plenari de l'Ajuntament de Morella manifesta el seu absolut recolzament i solidaritat amb els treballadors i treballadores afectats en els darrers anys injustament pels canvis empresarials i laborals realitzats a instància del Consell de la Generalitat Valenciana. I tercer, l'Ajuntament de Morella remetrà els acords presos a la presidència de la Generalitat Valenciana, a la Direcció General de Promoció Institucional, a la Direcció de Ràdio i Televisió Valenciana, al Comitè d'Empresa de l'Ens Públic, amb revisió especial a la Delegació de Castelló, sindicats majoritaris, comissions i UGT del País Valencià i els grups polítics de les Corts Espanyoles, Valencianes i de la Diputació Provincial de Castelló, demanant-los que actuen en conseqüència. Esta és la moció, és tot un rosari. Fins de vosaltres, simplement, en dir que de l'any 89 al 95, el que li van suposar de dèficit, només de dèficit, als valencians, el CERMES, la radiotelevisió valenciana va ser 32 milions d'euros, que per a mi és una xifra important. Fins vostè, del 95 al 2013, que és el que ha suposat la gestió disparatada del Partit Popular. 1.300. És una multiplicació exponencial. I no s'ha produït en cap mitjà de comunicació, ni Telemadrid. És que ni Telemadrid ha fet aquests gastos. Això, aquests 1.300 milions, sap vostè, a més, que estan en els sumaris del Gürtel, perquè també hi ha hagut desviació de diners i reconeixement de desviació de diners. I qui sigui, tindrà que ser responsable i pagar per aquestes responsabilitats. Però bé, el que tenim és això. I a nosaltres m'hauria agradat que vostès haguessin entrat en la via del consens, perquè és veritat que no és una moció que se refereix a el que jo ara estic dient. No està parlant ni de la regulació informativa ni de res. Està parlant de que tenim un organisme que justifica l'existència de la Generalitat perquè ho diu l'Estatut de la Comunitat Valenciana i és que els valencians puguem tindre un mitjà de comunicació propi i el president de la Generalitat no està negant. S'està autonegant ell mateix. És que és així. És que és així. Jo soc president de la Generalitat per què? La senyora Alcalde per què? Té que replegar la basura, té que mantenir la il·luminació, té que fer... Hi ha una sèrie de coses que són mínimes i imprescindibles i les diu la norma. I la norma màxima dels valencians és que tenen també una televisió pública valenciana. I de sobte, el senyor Alberto Fabra s'alça a mi de matí i decideix que no hi ha televisió valenciana. I això afona tot tipus de credibilitat. La poca que els quedava als populars valencians. Perquè demà s'alçarà i dirà que no hi ha educació pública i un altre dirà que no hi haurà sanitat i no passarà absolutament res. No, no pot ser. I el que no pot ser és que des dels ajuntaments nosaltres ens quedem els braços cruzados i que això no passa absolutament res. Tenim que posar-nos, tenim que ser conscients, tenim que posar-li sentit comú. Jo estic parlant amb gent en regidors també del Partit Popular i s'està notant una divisió clara entre vostès perquè tenen problemes en assumir el que ha sigut una de les ensenyes de l'autonomia valenciana. És com si ara s'alçaré demà Fabrizio, no, la coatibarrada en el color grau la tiro a la basura. Què farien vostès? Doncs se tirarien les mans al cap i sé que tenen vostès un problema. Però els problemes se resolen en sentit comú. I el sentit comú és el que estem demanant, així, en una cosa que és molt greu i que afecta a molta gent perquè són treballadors, perquè són treballadors, i a molta gent perquè són ciutadans als que se mostren que han garantit els drets informatius, els drets lingüístics i els drets que es responen a la cohesió territorial que implica la nostra autonomia. Qualsevol atac
Això mos afecta que sempre un retrocés en la democràcia i en el que nosaltres hem entès com el Estat de Dret. Moltíssimes gràcies. No, així el que plantegem és la solució no és carregar-se de socarrel Radio Televisió Valenciana, la solució no és tindre ni un diàleg en els treballadors en la sentència judicial que hi ha hagut. El que no és de rebut és que isqui avui a les 11 del matí Alberto Zabra o el senyor Siscar ahir justificant que han de prioritzar la sanitat i l'educació. O sigui, com estan deixant la sanitat i l'educació d'este país valencià? Si els serveis públics els estan deixant que en un hora es desprestigiant-los i que al final pues, els privatitzaran i algú farà negoci. Però com dic, això és un tema que ens afecta a tots els valencians, pel tema de la llengua, pel tema de la cultura, pel tema d'aquests treballadors, que hi ha gent que tots coneixem, tant d'ací de Morella, relacions de Morella, relacions de la comarca, que estan afectats, grans professionals que estan afectats per això, però inclús afecta a l'economia, perquè Radiotelevisió Valenciana, una bona radiotelevisió, pot ser un motor econòmic important. I pel cas de Morella, pel cas d'una ciutat turística interior, Radiotelevisió Valenciana és molt important, inclús en aquests temps que no ens agrada. Perquè quantes vegades és Morella a la televisió? Quanta gent del País Valencià coneix Morella a la seva Radiotelevisió Valenciana? I ara aquest paper què farà? Doncs cap televisió pública. I avui ho han vist molt bé a Canal 9, en tot el que han fet, en aquests programes que han fet per iniciativa pròpia els treballadors, que ojalà també tinc que dir que ho haguem fet això fa molt de temps en l'accident del metro, perquè hi ha molta gent a València que estic convençut que no s'ha enterat encara de lo que va passar en el metro, de lo que ha passat en tantes i tantes coses en este govern. I per això dic que això és l'exemple més clar del desgovern, de que no té cap nord en aquests moments el president de la Generalitat, i per tant crec que és un tema important i preocupant que se vulgui tallar. I ara estem veient com a Telemadrid van a fer el mateix, i estem veient com en l'excusa de la crisi, en l'excusa de que tenim que estalviar per la sanitat i l'educació, quan la sanitat i l'educació la tenim abandonat fa dies. Si Alberto Fava, per exemple, en assessors està pujant les despeses. El problema serà els 72 milions d'euros, que me baixen molts de diners, perquè crec que hi ha un problema ahir de personal, però sobretot de personal que s'ha ficat ahir sense saber molt bé com. Però serà el problema 72 milions de mils milions d'euros que hi ha al pressupost, i la Radiotelevisió Valenciana té una funció pública molt important. I és més, com he dit, crec que per Morella és molt important aquesta promoció gratuïta, gratuïta entre cometes, perquè és un servei que paguem tots, i el que no és de rebut és el que han fet aquests anys, que ens han fet a molta gent no estimar a Canal 9, molta gent, tots coneixem, que o la tenim de sectoritzada, o la tenim bé de saber on en la televisió, i que en uns índexs d'audiència que han arribat al 3,4%, en programes que el rest tenien en una televisió pública, i crec que així hem de defensar una televisió pública perquè sigui plural, aquilatada, com hem dit antes. Una televisió pública que vertebre el territori, que la gent d'Ens, la gent d'Alacant, coneguin Morella gràcies a la Radiotelevisió Valenciana. Que la gent de punta a punta ens coneguem per les tradicions, les festes, el que sigui, sobretot com a motor econòmic. L'Ajuntament de Morella en el seu moment vam fer un pas endavant, vam ser valents en el tema de Kerfens, perquè creiem que era de justícia. Jo des de la ciutat de la crida, per aquesta valentia, en el que està passant aquests dies, se pugui fer en altres llocs. I l'Ajuntament de Morella en aquests moments també estem sent el primer ajuntament en què donem solidaritat total als treballadors, a totes aquestes famílies afectades, i un suport real a una Radiotelevisió Valenciana, un Canal 9, però real de servei públic, de reintegració, i que beneficia els municipis, com he dit en el cas de Morella, que el grup popular no ho ha comentat, i és una cosa essencial per a la promoció turística i de la ciutat a nivell de tot el país de València. Per tant, passem a votació, que no té cap altre objectiu que defensar un servei públic, els treballadors, i una radiotelevisió pública plural, de qualitat, de bons professionals, aquilatada i compensar en els pressupostos. Vots a favor de la moció, vots en contra, abstencions, s'aprova per 7 vots a favor i 4 abstencions.